Volem acabar en música, d'acabar en com no? música, hem d'acabar... Hem tingut de tot, hem tingut emoció, hem tingut concursos, hem tingut testimonis. Què falta? La música, i falta acabar amb bona música també festívola, no? Si hem parlat de la no festa, que no tenim festes en els pobles, però sí, en la terrassa tenim festa. I què podem fer? Quina cançó és la més representativa de la festa? Bueno, jo tirant cap al meu poble, el Paquito el Chocolatero. Paquito el Chocolatero, sí senyor! Que era de Cocentaina, que ho sapigueu tots, eh? Tant Paquito el Chocolatero com Gustavo Pascual, que era el compositor. Vinga, anem allà, Paquito el Chocolatero. 1, 2, 3, go! Paquito. Paquito el Chocolatero és un home molt formal que quan arriba a la festa va sempre molt col·locat, els carrers van desfilar entre flores i colors, el poble es va entregar a la gràcia d'aquest home que sap com ningú dansar. Pels carrers van desfilar. Paquito. Els carrers van desfilar